Bon dia, sóc Àlex Matavacas, estudiant d'Enginyeria de Sistemes Biològics i el quadrimestre passat vaig tenir l'ocasió d'assistir a unes sessions informatives on la bibliotecària ens va explicar fonts i recursos que m'han anat molt bé per fer els treballs que ens demanen durant la titulació. La sessió va estar pactada amb la professora de l'assignatura i durant l'hora de classes ens van impartir la sessió. Els continguts van ser complementaris amb els de l'assignatura que ens esperava que féssim i a moltes altres més. Bases de dades, propietat intel·lectual, Mendeley i altres recursos gratuïts es van poder explicar durant les dues sessions. Va ser molt interessant conèixer quins usos es pot fer de la informació que es troba a internet, ja que serveix durant la vida de l'estudiant, però també durant el món laboral. Per donar-vos un exemple, ara conec quins drets tinc de proporcionar a la universitat perquè pugui fer públic el meu TFG. Una eina molt útil que ens van explicar va ser el Mendeley, un programa que et facilita la vida a l'hora de fer la bibliografia d'un treball, ja que et fa automàticament les cites, ja siguin llibres, articles o pàgines web, i només necessites introduir la informació que has fet servir, com a un sol clic. Bàsicament, la sessió em va servir per ser conscient que hi ha moltes més opcions a part de Google que no mostra la informació de pagament que la biblioteca posa a la nostra disposició. Per posar un exemple, en el meu àmbit, l'enginyeria de sistemes biològics ens van explicar buscadors com per exemple el CAP Abstracts o el Fuchs Sciency and Technology Abstracts, i sens dubte, els resultats que obtens són molt més acurats que els que pots trobar a Google. Una altra pàgina interessant és la base de dades BioNames, que conté més de 4 milions d'animals a nom taxonòmics, descripcions, imatges i filogènies. En resum, acaba sent complicat no trobar el que busques. Com és evident, valoro les sessions molt positivament i penso que algunes de les coses que m'han explicat m'hagués agradat molt bé saber-les abans.